Vindrà la mort i tindrà els teus ulls, és la darrera novel·la d'Urbà Lozano, que a més va guanyar el Premi Enric Valor de novel·la. Tenim amb nosaltres a Urbà perquè ens fas a 5 cèntims d'esta obra. Urbà, benvingut. Moltes gràcies. Què contes en Vindrà la mort i tindrà els teus ulls? Intenté contar moltes coses a partir d'una trama en què tenim un protagonista del qual no sabem el nom al llarg de tota la novel·la, que és un valencià que ha viscut pràcticament més de la meitat de la seva vida a l'illa de Sicília, entre Siracusa i Catània, bàsicament, per qüestions laborals. Ell era professor en la Universitat de Catània i una vegada es jubila torna al poble amb Fiorella, que és la persona amb qui comparteix la vida des de fa molts anys, i Fiorella torna a Siracusa, que és on tenen establerta la seva casa, i ell aprofita aquesta setmana per a fer un poc balanç de la seva vida, de com ha sigut la seva vida, què és el que li espera per viure després de jubilar-se, les incerteses d'un moment clau en la vida d'una persona, que és quan deixa de treballar i comença una vida més diferent, en principi, i a partir d'ací, doncs, conté una història en què jo crec que el que apareix són els dos temes clàssics de la literatura universal, que són l'amor i la mort. Divagacions al voltant de la mort, que ja sent propera, i al voltant de l'amor, que sent per Fiorella. Has escrit esta novel·la d'una manera, en una prosa àgil, en una prosa, fins i tot es diu, colpidora. L'objectiu era sorprendre el lector pàgina darrere pàgina, o quin objectiu has tingut utilitzant aquest estil? A més de donar-li agilitat, de donar-li molt de ritme, que tinguera un ritme clar, evidentment, imagina't un personatge de 65 anys que el fan ser el cap sobre el que ha sigut la seva vida i què serà la seva vida a partir d'aquest moment, podria haver sigut una cosa soporífera si no li dones una agilitat també des del punt de vista de la estructura literària, que està bastida a partir de capítols molt curts, molt contundents, perquè el lector s'impregna d'unes idees molt bàsiques, molt de primera mà, i continua de seguida endavant. Urbà, després d'esta novel·la, de Vindrà la mort i tindrà els teus ulls, ja tens alguna cosa preparada? Podem avançar alguna cosa? Sempre estàs fent alguna cosa, no? Jo sempre dic que els escriptors no som escriptors només quan estem escrivint, sinó quan no estàs escrivint estàs pensant, estàs observant, estàs bastint històries que de vegades te passen pel cap i anotes o prens notes o no en prens, però que sempre estan rodant-te pel cap i al final alguna qualla i és la que acabes escrivint. Però en aquest moment sí que fa ja un cert temps que vaig acabar la redacció de Vindrà la mort i tindrà els teus ulls i tinc una cosa començada, però és molt incipient encara el procés de creació i tinc ben poques pàgines. En el cas de la novel·la que ens ocupa, quina va ser el moment o la idea que et va impulsar a escriure-la? Diverses coses. En primer lloc, el vers de Pavese, no? Vindrà la mort i tindrà els teus ulls, és un poema de Cesare Pavese que jo quan el vaig escoltar per primera vegada em va colpir molt, no? I a més és un vers que sempre dic el mateix, té molta força, fins i tot traduït. En castellà té molta força, en francès té molta força, en valencià té molta força i en italià, que és la seva llengua original, és francament colpidor. I a partir d'ahí em va interessar un poc la figura de Pavese i al principi volia fer una cosa, el personatge és al principi era un alter ego de Cesare Pavese, però al final li vaig donar una personalitat pròpia i ha acabat sent el que es veu a la novel·la. Una novel·la colpidora, doncs, des de la seva concepció, podríem dir. Sí, el moment que el va colpir ixe poema. Sí, és això que dius, jo he de fer alguna vegada alguna cosa relacionada amb este vers, perquè és un dels versos més, un dels més famosos de la literatura universal, també, però també dels més colpidors i dels que més força tenen. Doncs Urbà, Vindrà la mort i tindrà els teus ulls. Esperem que la novel·la tinga molt d'èxit, esperem que després d'esta novel·la vinguin moltes altres i t'agraïm que hagis estat així en el plató de la Fira del Llibre de València presentant-la. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.